Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'Autoritat Portuària de València aprova la redacció del projecte de renovació dels tinglados de Gandia. L'arbre de Nadal de Villalonga està confeccionat amb punt de ganxo. La transformació del Port de Gandia ha començat. En l'últim Consell d'Administració del Port de València, que integra les instal·lacions de Gandia, es donava llum verda a la redacció del projecte dels tinglados portuaris. Així ho comunicava la presidenta de l'autoritat portuària, Mar Chao, a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que s'ha felicitat per la bona notícia, ja que representa una inversió de 6 milions d'euros per a la ciutat. Un procés de redacció que està previst que dure mig any, el temps just per a preparar les obres. Recordem que la pretensió és canviar la fisonomia del Moll Sud per establir un espai generador d'oportunitats i d'economia per a Gandia. La idea és que siga una àrea oberta a la ciutadania i als visitants, integrat amb el districte del Grau. En esta redacció del projecte s'establirà un disseny de forma consensuada amb l'autoritat portuària i comptant amb l'experiència del sector privat per a fer dels tinglados un espai totalment renovat que s'omplirà de vida, activitat cultural, social i d'oci. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha recordat que este projecte, a més, quedarà complementat amb una altra iniciativa clau per al futur de Gandia, com és el futur Institut Nacional d'Oceanografia, que es convertirà així en l'única seu d'esta institució que tindrà la Comunitat Valenciana. Este centre, depenent del CSIC, comptarà amb tot el talent del campus de Gandia i també serà un catalitzador d'oportunitats i, a més, d'ocupació qualificada. El fred es resisteix a arribar a aquest mes de desembre. Encara que aquests dies passats hagin baixat les temperatures, les màximes han rondat els 20 graus i avui comencen de nou a pujar. 27 graus de màxima, ni més ni menys, s'esperen per a dimarts que ve. Temperatures pràcticament d'estiu en ple 12 de desembre. Per cert, acabem de deixar arrere el mes de novembre més càlid en la Comunitat Valenciana des que existeixen registres, o el que és el mateix des de 1950, no s'havia registrat un mes de novembre tan càlid i sec com el d'enguany, que supera fins i tot el de l'any passat, que va ser el segon mes de novembre més càlid en la comunitat. Aquest passat mes de novembre de la temperatura mitjana en la comunitat ha sigut de 14 graus, dos punts superiors al període de referència, i la precipitació acumulada ha sigut de només 2,5 litres, un 95% inferior. El dia més càlid del mes va ser el dia 14, quan es van registrar temperatures màximes totalment inusuals per a l'època de l'any, com els 30 graus de Miramar. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia de la Comunitat Valenciana, que és qui realitza aquest informe, aquest augment de les temperatures es deu al calfament global. Abandonats i víctimes d'una mala gestió. Així diuen sentir-se bombers de la zona 4, és a dir, dels parcs de Gandia, Oliva i Cullera. Segons han denunciat fonts sindicals a la cadena SER, des de fa anys estan patint discriminacions laborals respecte a altres companys com a menys salari o que no se'ls aplique les 35 hores setmanals, cosa que sí ocorre a València o Alacant. O més greu, que els 20 efectius que s'han destinat a la zona d'Alacant, els seus llocs, mai s'hagin cobert, el que ha provocat que aquest estiu alguns reforços per a la prevenció d'incendis no es realitzaren o que fins i tot el parc d'Oliva estiguera alguns dies tancats. Una altra molèstia que s'abusa també de la figura del personal interí. I aquesta situació se suma ara a les obres que s'estan realitzant al Parc de Bombers de Gandia, unes obres que arriben en retard i amb mala planificació, diuen, segons els sindicals, el que ha desencadenat que hagin d'estar en barracons i en males condicions de treball que estan afectant fins i tot el material com les bombones d'aire que s'estan omplint de pols. Unes obres a les quals no s'han tingut en compte les seues propostes per a millorar el parc i
que diuen no estan complint amb les mesures de prevenció de riscos laborals. Per tot això, personal del parc ha començat accions protesta de manera anònima, de moment penjant pancartes en les quals es pot llegir «No és un parc, són barracons» o «Xerent, destitució», esperen que aquesta situació canvie i s'escolten les seues peticions. Un arbre fet de punt de ganxo. Així han decorat a Villalonga enguany l'arbre de Nadal. Unes 70 dones de la localitat han participat en la seva confecció, que s'ha dut a terme en menys de 3 mesos. A més de l'arbre de Nadal, també s'han vestit amb crochets d'una zona del passeig. Tal com explica Juanjo Sánchez, alcalde de Villalonga, la idea sorgeix de María José Pinto, veïna del poble i coordinadora del projecte, però ha aconseguit la participació de moltes persones del municipi. Tot el benig, una cosa nova que no s'havia vist mai i festa, ells contents. A principis de setembre es va començar a formar el grup de persones voluntàries per elaborar l'arbre de punt de ganxo. Algunes de les inscrites han sigut dones de la colònia anglesa del municipi, dones que fins i tot han hagut d'aprendre el punt de ganxo en pocs mesos. Tot un treball laboriós que ara engalana els carrers de Villalonga. En seguida també ens vam posar en marxa a fer faena. Han contribuït moltíssima gent del poble i ha sigut un èxit total. En menys de 3 mesos s'ha fet tot. La residència de majors de Potries continua en marxa. L'alcalde Sergi Vidal s'ha reunit amb la conselleria per a confirmar el compromís de 10 milions d'euros amb este centre per a majors de la Safor. L'alcalde ha presentat, a més, els plans de la futura residència i centre de dia per a persones majors que es té previst construir a Potries en el marc del Pla Convivint d'Infraestructures Sociosanitàries de la Generalitat. La reunió es produïa després de les últimes notícies que parlaven d'una possible paralització del Pla Convivint que finançaria aquesta infraestructura. No serà el cas de Potries. Des de la Generalitat han confirmat el compromís de l'administració autonòmica amb la construcció d'esta residència de majors per a la comarca de la Safor, que finançarà amb 10 milions d'euros durant els propers anys. L'alcalde de Potries ha assenyalat que l'Ajuntament ja ho té tot a punt i este mateix mes de desembre es licitarà la redacció del projecte de la residència, amb l'objectiu que les obres puguen començar a finals de l'any 2024. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.